Soc el doctor Josep Nart, professor titular de periodòncia a la Universitat Internacional de Catalunya a Barcelona i soc director mèdic de Nart Clínica Dental a Barcelona. És per mi un plaer i un honor dirigir mèdicament aquest equip humà de professionals i nosaltres ho fem basat en dos principis. Un és treballar basat en l'evidència científica actual, és a dir, no inventem, seguim els protocols i les proves i les pràctiques provades científicament, que tenen evidència, i després ho fem sempre pensant en el pacient al cap, és a dir, pensant sempre que el cost-benefici per cada pacient sigui aquest el millor tractament. No fem les tècniques que ens agradin més, segurament, però fem el que és millor pel pacient en cada moment, fent-li el tractament el més fàcil i el millor, com deia, cost-benefici.